Nosaltres eixim a pescar i, per tant, no ens poden tindre com a agricultors. Clar, la seva vara és tan llarga i cingla tant que se fan de considerar, però pocs saben de concebir-ho així. Cada vegada tenim temperatures de l'aigua del llac més elevades. Com agarren el món si l'aigua que tens a la cara no és per solucionar-ho? Els elements és el primer que n'hi ha que tindre ben purificats. I és això el que no investiga la Unió Europea, què és el que tenia que fer. Episodis com aquests, possiblement els tornarem a tenir. Els humedals són imprescindibles per a la vida del ser humà. Si se deixa per això és perquè el ser humà no anem per el bon camí. Ens preguntem si a dia d'avui els afecten els mateixos problemes o si a conseqüència de la contaminació estan afrontant nous reptes. Nosaltres és que els pescadors també tenim una altra lluita per al tema de la cobertura social. Els pescadors d'ací no estan catalogats com a pescadors, estan catalogats com a llauradors. I això és un problema que nosaltres tenim que intentar solucionar, perquè nosaltres el que eixim és anar a pescar. No eixim ni a plantar melons, ni quereguilles, ni tomates, ni pimentons, ni res de tot això, ni cacau, ni res de tot això. Nosaltres eixim a pescar i, per tant, no ens poden tindre com a agricultors. Però, en fi, és una lluita que se canvia en el seu temps, no sabem per què, els dirigents de l'època, jo comprenc que l'únic que se dedicaven, quan l'Albufera estava el segle d'oro que dèiem de l'Albufera, que agarrava tanta pesquera, canviaren el sistema i el que interessava al pescador és anar a pescar, portar la pesquera, que li la pagaren i fer la seva vida i ja està. Però l'administració feia els seus canvis, perquè antigament, en el règim anterior, antes de vindre la democràcia, esta comunitat tenia un representant en Madrid del Sindicat Nacional de la Pesca, el que ara és la Federació Nacional de Pesquera. Entonces, canviar. I al canviar ahir, a nosaltres ens tiraren com a pescadors que s'inventaren d'aigua continental i ens tragueren com a llauradors. Cosa que nosaltres no estem d'acord, perquè no anem a treballar la terra, anem a pescar. I pareix ser que han fet ja han manejat ja algunes coses i sobretot el pleno de les Corts Valencianes ho aprovaren que era lògic el que demanàvem i estan d'acord. I hi estem, i això ho farem antes de la pandèmia. Vingués 2 anys de la pandèmia i no n'hi hagué cap activitat i ara tenim que tornar a llançar-se a reivindicar altra volta el mateix. Clar, això és una lluita que tenen els pescadors, sí. Ser reconeguts, no?, l'activitat com a pesca professional. Que va treballar al camp, si treballa per un terratenent, li té que firmar com que treballa per ell. Nosaltres no podem firmar l'NU perquè no treballem terra. Entonces estem a faltos de cobertura social. No, això no té res a veure, això és un problema d'Espanya. L'Europa no té res a veure amb la cobertura social dels pescadors. Nosaltres el que li puguem demanar a la Unió Europea és com a pescadors que ens subvencionen dins del que pugui subvencionar la Unió Europea a través de les comunitats autònomes, però que no té res a veure. Però hi ha ajudes específiques a la pesca? Sí, que els pescadors de la mar les tenen, que nosaltres no les tenim, per això tenim el problema. Que tenen ajudes des de la mar i nosaltres no podem dir. Inclús n'hi ha un altre problema, que la Unió Europea sí que te posa mesures de restricció o prohibicions de la pesca. Entonces sí que ens cataloga per aquestes prohibicions com a pescadors de la mar, però per la cobertura social no. Entonces nosaltres no podem estar d'acord. Ara mateix hi ha un problema que la Unió Europea ha dit que l'anguila està en procés d'extinció. Nosaltres estem en total desacord perquè l'anguila no està en procés d'extinció. L'anguila no està en procés d'extinció per les captures que se fan. Està en procés d'extinció per el problema de la contaminació, que és el que no investiga la Unió Europea. És veritat que una de les espècies més emblemàtiques que s'ha pescat a l'Albufera, que és l'anguila, és un peix que jo, sense conèixer en fondària l'ecologia i el seguiment de les poblacions, perquè no soc experta en això, sí que és una espècie que
té problemes i que està protegida a nivell internacional, no? La UICN la té catalogada i és una espècie que és molt emblemàtica de l'albufera, però el seu cicle vital es desenvolupa tant en l'oceà Atlàntic com en els rius, no? I que està patint molt per tota la problemàtica de fragmentació que tenim i de totes les barreres que tenim en els ecosistemes aquàtics. Perquè l'anguila no se pisca en alta mar del Mediterrani, és molt difícil piscar-la. L'anguila se pisca en infraestructures on tenim nosaltres, té el mar menor, i se pisca en lagunes, lagos, ries, escorrenties, acequies i canals, que és el que està normalment contaminat perquè estan pròximes a les poblacions i a les indústries. I és això el que no investiga la Unió Europea, que és el que tenia que fer. N'hi ha vegades que se vos acusa de sobrepesca. Jo te diria que el peix que es pisca està ben guanyat i ben aconseguit per com nosaltres la cuidem. De fet, a veure, parlant de famílies, la Unió Europea també és una gran família, però d'estos poques vegades els han vist en nostra casa que ben convidats estarien a dinar. Ho dic en sèrio. Les normatives, n'hi ha vegades que es falta proximitat a l'hora de comprendre ja no la necessitat local, perquè ja som nosaltres els que se l'apanyem. ¿Cuándo se constituyó la Unión Europea? Y la cofradía se constituye... Ha mucho antes. Molt antes. No conec en fondària la normativa que afecta a la pesca tradicional a l'albufera a nivell europeu. Aleshores, no ho puc valorar. El que sí que sé és que a nivell general n'hi ha moltes de les normatives mediambientals de les quals disposem ara que són derivades de normatives europees. I que si no haguessin existit aquestes normatives europees, nosaltres ara mateix n'hi ha molta normativa que de la qual possiblement no disposaríem. La directiva Marc de l'Aigua, per exemple, és una directiva que va marcar un abans i un després de la gestió dels aiguamolls i de la conservació dels ecosistemes aquàtics, la directiva Hàbitats, que va marcar i la directiva de les aus, que ha marcat tot el sistema de protecció xarxa Natura 2000. N'hi ha moltes directives de nitrats, n'hi ha moltes coses que ha sigut la Unió Europea la que ha marcat el camí a seguir i que després s'han transposat a la nostra normativa i que crec que han sigut avanços mediambientals. El motiu per què està en extinció l'anguila. Nosaltres estem convençuts que per les captures, perquè ara mateixa nosaltres estem agarrant, potser passarem de 50 a 100.000 quilos d'anguilers a 15.000, després 6.000, per tota la contaminació que tenim. I hem estat allà molts anys agarrant 3.000, 4.000, i ara enguany pareix que siga, que com està millorant l'albufera i que també baixa més aigua de qualitat i no s'avertís tant a l'albufera, doncs pareix que enguany anem a millorar les captures. Encara no hem acabat l'any, però quan traguem les dates de les captures, nosaltres creiem que ha millorat. Per tant, l'extinció d'anguila no està per el tema està per el tema que l'anguila, quan entra en els puestos, que pugui viure, que tingui l'aigua de qualitat, que tingui la vegetació, que se pugui mantenir, que pugui cobijar-se allí i que pugui desenvolupar-se. Això és el problema, no és que està en una extinció per el tema de les captures. Sabem perfectament el que mos convé. Qui volguera perdre l'entorn o l'estar, no? Aquesta manera que tenim tan particular i tan bona de viure. Més quan ells s'amaguen tantes coses, tanta informació que... A nosaltres mos convé que això estigui ple. I el dia a dia, el pescador vive mirando al cielo, no? Les nostres preocupacions són majors respecte a la nostra vida de les que ells tenen para con nosotros, però de lluny. Evidentment, n'hi ha coses que són restriccions que n'hi ha determinats sectors que no estaran satisfets perquè igual està impactant en la seva activitat professional i ho puc comprendre també. Pues jo no sé si l'angula
les corrents marines les portaran a altres puestos, com sigui l'Àfrica o el sud de l'Àfrica, que no té desarrollo industrial, i allí potser les aigües estan millor i més transparents i no hi ha contaminació. Però això no ho sabem. Bé, però això és el que té que investigar els científics de la Unió Europea, és el que tenen que investigar. És el que nosaltres pensem. No que agarren la més fàcil, prohibim i ja està. I això no està clar. A mi no m'han explicat ni m'han enviat el per què està en extinció l'anguila i el motiu per què està en extinció. No? Són els que han posat una ordre que van a posar 6 metres de veda en el tema de l'anguila i ahí s'acaba. Me diguen per què posa vostè 6 metres de veda, quins motius n'hi ha, diguem per què no ho diu. Entonces jo podré envenenar el que ells diuen i dir no, això que vostè diu és així, té vostè raó o no n'hi té. Però no tenim dates del motiu i del per què han posat aquesta vida en el tema de l'anguila. En aquest és el tema de l'anguila que és el que nosaltres pesquem. Jo també penso que també és molt important el fet de poder traslladar la normativa als usuaris d'una manera el més clara possible, que es puga comprendre i que es puga, vull dir, les raons per les quals s'apliquen aquestes normatives se puguen explicar. Clar, la seva vara és tan llarga i cingla tant que se fan de considerar, però pocs saben de concebir-ho així. Per això també se poden desenvolupar, en alguns casos, mesures compensatòries, des del sentit comú, no? I des de l'objectiu de anem a pensar en la conservació de la natura que ens interessa a tots. Sempre un nota el que li convé a ell i en funció del que te dona l'entorn. Mai el forcem, de veritat, i menys ara, que som poquets. Te diria que ara, per la poca gent que som, que cada vegada encara té més abundància. S'explota menys que antes. Sí. Nosaltres el que exigim és que el xúquer canvia més aigua i el xúquer és la confederació la que te diu que si ne pot enviar o no pot enviar. Nosaltres volem que garantissin una quantitat d'aigua en hectòmetres de cap a l'Albufera anuals. Clar, o sigui, quan abans entraven pràcticament tots els retorns de regadiu i pràcticament el sucre desembocava en l'Albufera, ara cada vegada li ha estat entrant menys aigua procedent d'aquest sistema de regadiu, dels regadius tradicionals del sucre. Clar. I això ha tingut un impacte en les renovacions, per exemple, del llac, l'aigua que entra i l'aigua que ix. Això és fonamental, no?, que tinga un flux, que es pugui renovar l'aigua. O sigui, que ha baixat molt el que també la Confederació. Per què? Pues perquè plou menys, en les estacions de l'any plou menys, quan ve les estacions de la tardor, que venen les pluges, doncs enguany no ha plogut quasi, i plou en diferents moments, i se consumeix molta més aigua, no? Les indústries, les piscines, la construcció, l'agricultura, se consumeix moltíssima aigua. Com agarren el món si l'aigua que tens a la cara no és per solucionar-ho? Els elements és el primer que n'hi ha que tindre ben purificat. El fa purificar, l'aire neteja, jo què sé, la terra t'aguanta i l'aigua dona vida. I és que ho tens a la cara i no se fa res, i se pot pensar el que te dona la gana, però no. Nosaltres volem que l'Albufera tinga el seu compromís d'abastiment d'aigua, que això també n'hi ha que dir-ho. El canvi climàtic ens porta tot això, plou menys, se gasta molta més aigua i entonces la Confederació tampoc pot complir en les mesures que hauria de complir. Nosaltres exigim, però si no n'hi ha, no n'hi ha. I entonces és el que passa. Els anys, fins que vingui la contaminació, l'Albufera tenia de 25 a 30 renovacions d'aigua contínua de la Confederació enviava. Tot això, l'Albufera tenia l'aigua transparent, tenia aigua de qualitat, tenia la vegetació, ho tenia tot, i tenia les espècies. Avui se fan 5, 6 renovacions d'aigua.
gràcies a que se fan també, perquè l'aigua no se quede estanca i perda l'oxigen, però se fa molt menys i tot això influeix de cara al futur. Cada vegada tenim temperatures de l'aigua del llac més elevades. Això sí que ho estem detectant nosaltres en la nostra xarxa de seguiment. N'hi ha hagut mesos en els quals no ha baixat de 30 graus, no ha baixat ni per la nit. En la tardor hem tingut també temperatures molt elevades, temperatures rècord, i la sequera que hem patit enguany també, que ha afectat moltíssim, i sobretot això ha generat situacions com el bloom que hem tingut i per això l'Albufera s'ha tornat d'aquest color roig. Ha sigut molt evident, ha sigut algo que ha generat molt d'interès, també molta preocupació, ha impactat, però realment és una situació derivada d'unes condicions ambientals molt dures, d'una escassesa d'aigua i elevades temperatures, una gran quantitat, gran freqüència de vents de ponent que han resuspès molt el sediment i que episodis com aquests possiblement els tornarem a tenir. El problema és que si no se prenen mesures sobre que l'Albufera n'hi haurà que mantindre, el problema n'hi ha és que sabem que la mar va creixent i la mar s'hauria de salar. I no poden ser, i no ho poden saber. La meva teoria és que, no sé, poden passar 40, 50 anys, no sé, i que l'Albufera torna a ser aigua salada com era antigament. La mar sí que va creixent, segons els científics, jo no ho sé. I damunt, ara mateix, el que ha passat en el port de València, no ara, l'ampliació ja se va fer, s'ha minxat prou el litoral des de València fins a Cullera. I venint a veure on estava una torre d'aquestes de control dels banyistes que estava a 40 metres. Avui, la mar ja pega on estava això, i han tingut que recórrer 40 metres més per carrere el control dels postes de control dels banyistes. Per tant, sí que afecta, perquè això vol dir que la mar se'n va entrant. I això què perjudica també? Doncs, desgraciadament també perjudica a l'agricultura que està a prop de la mar. Això són coses que estan per vindre, però vamos, que el futur mira cara a aquest camí. Però el que sí que està clar és que quan millor esté un ecosistema millor conservat, millor ens ajudarà tant a l'adaptació com a la mitigació dels efectes del canvi climàtic. Els aiguamolls s'està estudiant els seus efectes com a capturadors de carboni. Si estan en mal estat de conservació, si estan degradats, si estan contaminats, en alguns casos no estan capturant carboni, sinó que poden estar emetent carboni a l'atmosfera. És a dir, és fonamental mantenir aquests aiguamolls i fer una gestió adequada pensant en el canvi climàtic i els efectes que tindrà i el paper que poden jugar els aiguamolls. Sí, claro. Evidentment que el canvi climàtic afecta. Clar que n'hi ha alguns partits polítics que diuen que el canvi no existeix, però jo penso que sí, perquè el que no se pot anar en contra de la Comissió Científica que diu que sí que n'hi ha canvi climàtic, perquè són els que ho estudien. Són els que ho estudien i estan mirant. Nosaltres, el que diga que no està d'acord tindrà que dir el per què, quins estudis té i quines comprovacions ha fet i quina investigació ha fet. Però si els científics te diuen que sí que n'hi ha canvi climàtic, per el que estan estudiant i investigant, jo no sé quan hi ha gent que diu que això és, no sé, que no existeix, que és un invent de no sé qui. No. Els humedals són imprescindibles per a la vida del ser humà. Si se deixa perdre això és perquè el ser humà no anem per al bon camí. I això seria el punt més desagradable que una cosa que tenim, com t'he dit abans, dels 4 ecosistemes, deixar perdre això és perquè l'egoisme i els interessos s'apoderen de lo que és la realitat de mantindre el medi ambient i el sistema ecològic de tot d'estos 4 ecosistemes. Si això se deixa perdre, estem perduts. I si estem perduts, ja mos castigaran les generacions venideres. Ja mos diran del mal que tenim que morir o que hauríem mort. Així a l'Albufera tenim moltes espècies que estan en un estat de conservació crític, com per exemple el samaruc,
Samaruc és una espècie endèmica que és molt emblemàtica perquè és un peixet que és, les poblacions a nivell mundial les tenim així, les millors poblacions, en la Comunitat Valenciana, i en l'Albufera tenim també bones poblacions d'aquesta espècie. Que desaparegueren alguna d'aquestes espècies emblemàtiques per a mi seria un escenari molt dolent, no? Perquè tenim aquesta responsabilitat, no?, de cuidar la biodiversitat que tenim en l'Albufera. Creus que seguiran havent pescadors? O creus que seguirà existint la comunitat d'ací fins ara? Pues mira, te vaig a dir la veritat. Jo soc optimista. Si no n'hi ha, es buscarem, que sempre n'hi haurà gent. No, això és un problema que tenim tots. Ho té la mar i ho tenim nosaltres. El problema generacional el tenim per les circumstàncies. Una, perquè per culpa de la contaminació, que pensaven que l'Albufera no s'anava a recuperar, la gent, a part de que la gent jove, alguns ja s'hi caen a estudiar i tot això, però antes la gent jove, quan tenia l'edat, en si se n'anava a pescar a l'Albufera, que per això n'hi ha allà un sorteo que entraven 300 persones. Entraven la majoria del poble. Tots els fills que tenien l'edat d'anar a pescar. Això, quan vingui la contaminació, canvia tot. Heu fet desaparèixer. Per què? Perquè no donava per viure, i entonces, claro, tot dona compte que nosaltres agarràvem, si agarrem 100.000 quilos d'anguiles, 1.000 quilos de llobarro, donava per viure el pescador. D'ahir se n'abaixaren quasi a zero, pues la gent se tindrà que buscar la vida en altres, la construcció, així, allà, en altres puestos, treballar en València, en els pobles, un taller, això. Se busca la vida per altres llocs. A dies d'avui, del que estic pescant de 2024, el més jove jo diria que soc jo. La gent s'anima a fer altres llavors, que en retribució econòmica, me refereix. I avui una quantitat de pescadors en els productes que anen a l'Albufera i el que està lentament millorant l'Albufera, jo penso que un pescador, una quantitat de pescadors se poden guanyar la vida bé i traure's un sueldo o un jornal a l'any per poder viure, per poder portar família. És en el que afrontes el dia a dia de la vida. Pots tindre hasta companyera o companyera, pots fer, no, vinga, te val. Vas a pescar, tornem a ser el test del dia, mal que sigui igual, però guanyes diners, després pots anar a fer-lo teu, anar al teatre, que sé, a dinar, a sopar, i hasta tindre família si dones gana. I s'està demostrant ara, en els pocs que van a pescar, la pesquera que porten i el que els paguem. Això te demostra que un pescador pot viure en els sueldos que n'hi ha avui, per ahir, en els sueldos de la classe mitja per cavall, de la classe treballadora. Quan pot cobrar un pescador? Quan pot cobrar un pescador? Pues depèn de lo que treballi i de lo que se sacrifique també. Si un pescador se dedicara a pescar els productes que n'hi ha a l'Albufera, pues podria traure-se un sueldo entre 50 i 60.000 euros a l'any. Sí, no és broma. Perquè n'hi ha pescador així que se trau quasi 40.000 euros i només que se dedica a dues coses. Si se dedicara a totes i no va a la lliça, no va al peix. Si anar al peix, se multiplicaria. I si no guanyar tants diners, perquè la gent no... Pues és qüestió de mentalitat. D'alguns joves que molts veien això perquè val, l'Albufera és una mentalitat que n'hi ha. Per això nosaltres estem parlant d'intentar fer comprendre que tu no tens feina per ahir i pots ser pescador anant i te pots guanyar la vida i això és així. Si tu vas i t'armes de les ferramentes necessàries, de les res necessàries i tot per anar a pescar, tu te pots guanyar este sueldo. Això pareix que sigui difícil que un xaval de la nova generació ho comprenga. Se creu que això no val, no aprofita. No sé hasta quin punt tindrien que ficar-se pesats. I seria agarrar-los de l'orella, no? A la gent jove. O fer-ho, ja no agarrar-los de l'orella, o fer-ho d'una manera tan bona que encara no se mos hagi ocorrit. Pues com feien els abuelos, no? Per diversió, dur-los a pescar i poquet a poquet, quan menys se n'encontre, ja saben fer-ho. I ho veien tan fàcil com que diu, pues m'anima a fer-ho jo soles. Però, en fi, intentarem de buscar. Si no es trobem d'ací, que una cosa és donar permís per anar a pescar
i una altra cosa és que siga soci d'esta comunitat. Nosaltres podem buscar pescadors externs d'ací i donar-los permís per anar a pescar, perquè porten la pesquera a la llonxa, i no ser socios de la comunitat. Això ho podem fer. ¿Y vosotros podríais ser pescadores? Si hubiera. Sí, claro, però tu me tens que demostrar que tens que anar a pescar. A veure, això es tindrà que parlar. Clar, es tindrà que vindre i bueno, es tindrà que parlar. Clar que me pareix bé, clar. Sempre que siga per el benefici de tots i es comprenga l'ordre, clar, imagina't, una cosa és la il·lusió de pescar i altra cosa el compromís. Nosaltres se mos deixa pescar perquè al fi i al cap, al ser vitalicis i per tindre amor pura a el que mos dona vida, és algo que te remou el cor i li deus el respecte i l'honor a la gent que t'ho permetix. I en aquest cas, la gent de fora també tindria que sentir-se així. És que això és possible des del meu punt de vista, però té que ser pausat, largo i tendido. A veure, lo del peix no és fàcil, en el sentit que hi ha dia tan bo, però el peix hi ha dia que te ho veus així un poquet. Laura, la tarda està un poquito, no? que se pot manejar la cosa i veure davant de dificultats bones. Com pa que te lleven la gana de pescar, Pues vosaltres, això del relleu general, Amparo, que és la secretària, i jo estem posant en marxa i jo penso que d'aquí 15 anys, que jo ja no estaré així, se mantindrà. Una cofradia no dura 1000 anys per res. No és una empresa que vas i després te'n vas i això té que ser per tota la vida. Entonces ahí això n'hi ha que veure amb molta calma. Clar, això... Vinc a dir, estaries com en casa, però tindries que correspondre. Jo crec que sempre tindrem alternatives per a poder-la dur com Déu mana. La cofradia, que és sàvia i vella, ja pren aquest tipus d'accions. Perquè n'hi ha que donar-li passes que venen darrere, no? Jo ja estaré una muntona d'anys i jo penso que el que dice de la comunitat, ahí ho tenen, les modificacions, les reformes que han fet de la comunitat, la llonxa també està tot a modificar, els ho deixa tot, i el que vingui darrere tindrà que començar a treballar per intentar buscar el relleu generacional, igual que nosaltres, i mantindre la llonxa i mantindre tota la infraestructura que té aquesta comunitat. La desaparició també dels usos tradicionals i de les persones que custodien, no? Que cuiden i que estimen aquests usos tradicionals i aquest espai per a mi també seria un escenari molt difícil, molt dur, no? Que no n'hi ha cap relleu, no? De totes aquestes activitats. No sé, n'hi ha moltes coses que si pensem poden dur a un escenari complicat. La dictadura qui mana imposa tots els seus criteris. Tot això s'havia arrasat completament. Alguns parlaven del Benidorm de l'Albufera. Veure inclús molt difícil, amb poques esperances. Vamos a hacer lo que sea necesario para que nadie la ponga en peligro. Mai se pagarà el mal que varen fer a la naturalesa de la Pinar. Mai se pagarà.